Bé, doncs seguim amb entrevista perquè avui, aquí a l'estudi de Ràdio Ulldecona, hem convidat a l'Aleix Arnau. Era una cita que teníem pendent esta setmana perquè el diumenge ens vam assabentar que aquest noi d'Ulldecona, faldut, jove, esportista, va quedar campió d'Espanya de billar sub-15 al campionat que es va dur a terme a Múrcia. I clar, un campió d'Espanya no es té tots els dies, així que teníem moltes ganes de tindre-l'en nosaltres, de poder-lo entrevistar i de que ens contés com va anar una vegada més l'experiència. Primerament, Aleix, molt bon dia i benvingut. Gràcies. I segonament, enhorabona. Gràcies. Una vegada més. Bueno, els oients que ens estan seguint ara per les ones de ràdio no ho podem veure, però aquells que ens seguiran o ens seguixen a través del podcast en imatge que pengem a les xarxes, veieu que tenim la taula plena, la taula de convidats, perquè Aleix, descriu-mos una miqueta què mos has portat aquí. Bueno, pues primer, claro, al guanyar pues mos van donar la medalla d'or i la copa, que fica el primer classificat, i mos van donar el polo de la Federació Espanyola, que només ho donen els que han guanyat un campionat a nivell nacional, i bueno, pues, a totes les competicions nacionals que es faran pues, me'l puc posar perfectament, i després van donar les dues plaquetes estes per haver participat, que això ho donaven a tots els participants. Perfecte, unes plaques de record, diguéssim, o commemoratives, sí. Que diu, d'una banda, campionat d'Espanya lliure sub-15 i l'altra tres bandes. I és que anem a posar-nos en matèria, anem ara a entrar en el context, perquè este passat cap de setmana, que va ser del 10 al 12 de desembre, et vas traslladar cap a Múrcia i vas participar en aquest campionat d'Espanya. Et presentaves en dues modalitats, en el lliure vas quedar primer, en el tres bandes, bueno, vas participar i vas acabar en sisè lloc, no? Molt sí. Bé. Bueno, doncs ens interessa el lliure, eh? Bàsicament. Explica'm-nos com va ser, perquè com s'estructura una competició d'aquestes característiques? Bueno, doncs vam fer fase de grups. La fase de grups eren tres grups, van tocar dos grups de quatre i un de tres, perquè el seu impar doncs, va tocar de tres. I bueno, a mi m'ha de tocar el grup de tres contra dos xiquets de València. La primera partida la vaig guanyar bé, vaig fer un bon promig, 40 en 17 entrades, trobo que va ser, que està bé, i bueno, la vaig guanyar prou bé, i bueno, l'altra partida de grups contra l'altre xiquet va ser una partida més disputada, però bueno, vaig poder guanyar bé, també. Molt bé. Quan te col·loques campió d'este grupet, llavors els altres dos queden eliminats i passes tu a la següent fase? Bueno, esta vegada dels 11 que n'havíem se'n quedaven fora 3 només. I bueno, al meu grup van passar tots, però bueno, lo que interessava era passar de primer de grup a tindre uns cruces més fàcils, claro. I bueno, pues a quarts me va tocar contra un altre. I bé, me va sortir bona partida també, com la primera, que vaig fer prou bé contra un xic de Madrid. I bueno, pues, també vaig passar de tots els cruces de quarts, vaig passar com a primer. I claro, després a semifinals pues, me va tocar també el més fàcil, que diguéssim. I me va tocar contra un murciano d'allí, claro. I bueno, també la vaig guanyar. Però bueno, esta també va ser més disputada, me va costar més també, no hi havia manera de fer les caramboles, però al final es van fer. I bueno, després a la final, pues, contra un valencià també, que a la final me va sortir la millor partida de totes. Ah. I sí, vaig fer el millor promig de tot, un 3-300, trobo que és molt, per la nostra edat, és molt, i no res. M'ha sortit molt bé. Molt bé. I escolta'm, això el promig exactament, què vol dir? Que és que en menys tirades, diguéssim, aconsegueixes... Claro, si jo vaig fer 40 caramboles en 12 entrades. Claro, ens divideixen les caramboles en les entrades i el que te surt és el promig. Si fas moltes entrades, pues el promig te baixa i no interessa, claro. Vale. O sigui, que l'important aquí és tindre un bon promig. Sí. Escolta'm, tu, Aleix, ets d'Ulldecona, però competeixes amb el Club Billar Tarragona, no? Sí. Com fas els entrenaments i com et prepares per a tot això? Bueno, els entrenaments, nosaltres sí que anem de quan en quan a Tarragona perquè competixo a la Lliga Catalana, però entrenem a casa, perquè si tinguéssim que anar tots els dies a entrenar a Tarragona és una hora i massa lluny. Ja.
nosaltres tenim la sort que tenim billar a casa també. Molt bé, entès, així podeu practicar. A més a més, la teva família sempre heu sigut molt, molt aficionats, no? A més, ton pare també, quantes vegades hi hem parlat, perquè també ha aconseguit trofeus. Escolta'm, tu ets molt jove, però quantes copes i trofeus portes acumulats ja? Bueno, a nivell espanyol nacional, diguéssim, tinc esta i l'altra que vaig quedar tercer. Que, bueno, i després també hi vaig anar l'any passat, que vaig quedar cinquè, m'han donat també pues, les dues plaquetes de reconeixement i ja està, no he jugat tants de campionats encara. Vale, ara estàs començant, sí, no? Sí, poc a poc. T'estàs posant, i a nivell de Catalunya també estàs en alguna lligueta o...? Sí, a nivell català pues, estic, m'he apuntat a la lliga individual de lliure i tres bandes, que ja es van fer. Aquí és més difícil guanyar perquè hi ha més gent i són més bons, però bueno, més que res per anar agafant experiència, ja va bé, per després estos que es, hi ha més opcions, i després també la lliga per equips de tres bandes en lo Tarragona, que bueno, també va bé. Molt bé, quina diferència hi ha entre el lliure i el tres bandes, perquè ens féssim una idea, perquè a banda suposo que deuen haver més modalitats, no? Però tu per què elegixes o per què estàs més posat en estes? Bueno, jo, la meva família sempre han sigut del joc curt i, clar, a mi m'han ensenyat sempre la lliure, que, bueno, si uns pares juguen a la banda, mon pare juga a la banda i mon iaio també, doncs m'han ensenyat el joc curt i, bueno, hi ha altres modalitats, a part d'aquestes dos, està, hi ha dos quadros, 71-2 i 47-2, i, clar, nosaltres els quadros no juguem molt, però també se juga, i les tres bandes, doncs, ara, si te vols dedicar professionalment al billar, has de jugar a tres bandes, perquè el joc curt no se juga a nivell europeu i a nivell mundial. I, bueno, les tres bandes, a base de mirar vídeos, i, bueno, mon pare també m'ha ensenyat lo bàsic de tres bandes, doncs també vas aprenent una mica. Molt bé, però tu et decantes més per lliure? Sí, a mi m'agrada més la lliure. Sí, sí. Així que en vídeos, en la formació de casa, en tot això vas fent i en tot això, escolta, m'estàs arribant molt amunt. Ara comentaves, perquè si et vols dedicar més a nivell professional, és algo que contemples o què? Home, és difícil perquè el billar és un esport molt minoritari, no se'n parla molt i has de ser molt bo. Has de ser molt bo per arribar a ser professional i molt difícil. Bueno, però tu estàs ahí, perquè com veus una mica la competència, per exemple, ara este pròxim cap de setmana, que ara te ho preguntarem, tornes a Múrcia a un altre campionat, com veus lo nivellet, n'hi ha o què? Home, allí baix, a tres bandes, allí tots juguen a tres bandes, joc curt no, i clar, allí ne saben tots, allí te... Los donen classes allí baix i vulgues o no, ne saben més que tu perquè no domines tant les tres bandes. I bueno, pues això és difícil. Però bueno, en lo lliure... En lo lliure sí, en lo lliure que es preparen. Molt bé. Ara comentaves això, que precisament l'esport, el billar en si és minoritari. No sé, així a nivell personal d'experiència i de relació amb els companys, què te diuen? Perquè clar, no és massa habitual, no? Veure un company de l'edat que practiqui el billar, que vagi a les competicions, que guanya i tal. Pues suposo que, escolta, amb orgull, no? I reconeixement també. Sí, sí. Me van felicitar tots. Molt content, molt content. Molt bé. Suposo que tens la família també que t'acompanya, que es volquen en tu, i tens aquí els supporters a tope. Pròxim campionat, explica-mos, perquè ara vas estar en el campionat sub-15, però ara canvies de categoria. Sí, este cap de setmana se farà lo de tres bandes, sub-17 i sub-21. Se fa el mateix puesto allí al centre del rendiment de Múrcia, perquè és un lloc molt gran i hi ha molts de billars, i a de tres bandes, com ja he explicat, m'agrada, però no tant com lo lliure. I bueno, a sub-17, si tinc opció de fer medalla, pues, ja ho firmo ara. I al sub-21, bueno, pues, més que res és per anar a observar, a veure com juguen, mirar de millorar, i ja està. Clar, perquè al final és un punt d'aprenentatge, no? També veure les partides, veure a la resta. I agafar experiència, també. Exacte. Te trobaràs en alguns dels companys que vas guanyar? Sí. Anem tots, sempre anem els mateixos, cada any potser n'hi ve alguns de nous, però sí, sempre solem ser, ja mos coneixem tots. Molt bé. Això t'anava a preguntar, també. Se fa pinya, sou amics? Sí, sí. O ja més bé una mica de... Ei, que jo... No, sí, perquè com mos trobem pels passillos, per les tardes i això, doncs ja mos coneixem tots i som tots amics.
Molt bé, i escolta'm, una mica més a nivell de curiositat, quina vestimenta portes, com t'habituales per a com sortir a competir? Bueno, vestimenta és la normal de sempre, sabates negres, pantaló negre i després pues, lo polo del club en l'escut. I bueno, en este cas m'han donat este, que a nivell nacional pues, me'l podré posar també. O sigui, este cap de setmana podràs lluir... L'estrenarem. L'estrenaràs, este roig de la selecció espanyola que t'has ben merescut per aquest primer lloc al campionat de billar lliure sub-15, en què vas quedar primer. Alguna coseta més a nivell d'este... Bueno, ara tindràs este pròxim campionat, però te prepares per a més cites de cara al 2022? Estàs pensant en més coses? Bueno, com he dit antes, també pues, la lliga de tres bandes, que això dura tota la temporada, cada cap de setmana, com el futbol, que diguéssim, cada cap de setmana hi ha un partit i ja està, això pues, està a final de temporada. I hauràs d'anar cada setmana? Bueno, cada setmana si me convoquen, claro. Vale. Però bueno, sí, cada setmana que me diguin d'anar, pues, si puc anar, aniré. Molt bé, i tu compagines tot, estudis, que estàs estudiant ara tu? El primer de batxillerat. Estàs fent primer batxillerat aquí a l'Institut d'Ulldecona. Sí. Quina modalitat fas? Jo, el social. El social, molt bé. I tens temps de combinar-te-ho tot, sí. L'esport i... I una miqueta de tot. Molt bé. Escolta, Aleix, estem molt contents per aquesta victòria. Esperem que també en el tema tres bandes, tan de bo pugues també anar escalant, aprenent, anar aconseguint mèrits i guardons i ens els pugues anar ensenyant aquí a Ràdio Ulldecona, que sempre és un plaer. A més, que estem aquí davant. Sí, estem agafant. I serà molt xulo poder anar aprenent també de la teua experiència, anar compartint tots aquests èxits. Bueno, no sé si mos vols explicar alguna coseta més. En tot cas, en esta joventut que potser no estan tan posats, tu els ho recomanaries? El billar, què t'aporta tu a nivell personal? Home, el billar no pareix, perquè des de fora veus, ai, això ha de ser molt fàcil, perquè tres pilotes allí. Ui, al mig. Fàcil. I si et poses a posar, si et poses a jugar, veus que no és tan fàcil. I, bueno, més que res, t'aporta... Més que res penses molt, perquè és molt de calcular, de que la pilota toqui allí, vagi allí, i fas moure molt el cap, i bueno, això va bé, també. Ja està. Molt bé. Aleix, moltíssimes gràcies, com de dia, per haver compartit amb nosaltres tot això. Ara te'ls emportaràs, però esperem veure-te en el polo a la pròxima competició i que tornes carregats de molts trofeus més, perquè això voldrà dir que, bueno, te va superant i que es van complint els objectius que et proposes. Aleix, merci, fins a la pròxima. Gràcies. Adéu, bon dia.